enguany s'han estrenat unes noves proves, vostè és president també de la Junta Qualificadora de Coneixements en Valencià, ja feia falta una renovació de les proves, enguany s'han estrenat, les noves proves ja s'han fet fa un parell de mesos. M'agradaria conèixer per què el canvi, per què s'ha motivat, com s'han fet les noves proves i quin balanç fa de les primeres proves que ja s'han fet. Bé, el tema de la Junta Qualificadora i les proves de certificació era també un espai erm en el que no s'havia fet res. Sabem que l'any 2003 el Consell d'Europa i posteriorment la Comissió Europea assumeix com a pròpia, elabora allò del marc europeu comú de referència, és a dir, a Europa hi ha diferents llengües, cadascuna s'avalua i té uns diferents nivells que a nivell d'homologar-se i transferir-se entre unes persones i altres, és a dir, imaginem fa 20 anys que nosaltres havíem après anglès ací i francès i ens n'anàvem a Holanda i allà dèiem, i jo quin nivell tinc respecte a aquella llengua perquè ací es diu d'aquesta manera i allà es diu d'aquella altra? Bé, doncs el Consell d'Europa posa en marxa un mecanisme perquè això siga possible, és el marc europeu, amb 6 nivells. Amb 6 nivells hi ha noves maneres per avaluar i acreditar el coneixement de la llengua, que siga d'una manera comunicativa, és a dir, què és important a l'hora d'aprendre una llengua? Doncs que se'n faça un ús, i l'ús se fa parlant i escriure i entenent. Són aquestes les habilitats que més presència han de tindre dins del que són les proves de certificació i no allò de la gramàtica, de la penalització, de l'error, sinó que construïm unes proves que ens diguen i que situen en uns nivells que les persones siguin capaces de parlar i escriure. Això que arranca el 2003, quan arribem així al 2015, doncs no està fet, s'ha fet en altres comunitats autònomes, s'ha fet en altres països i ens posem a la feina, presentem una nova junta qualificadora amb 6 nivells, amb unes noves estructures d'examen que siguin més comunicatives, com ens diu el marc europeu, però a banda d'això també creant un cos professional d'examinadors, és a dir, les persones que examinen han de saber que ja no s'examina com abans, on quan estem parlant estem pendent de l'error, a veure de quina manera, sumant 10 errors, aquesta persona ja no aprova, o corregint una redacció, anem a veure on estan els errors. No, el marc europeu canvia per complet això. I com es fa? Doncs quan parles o quan escrius, el que fem és en una bosseta anem a tirant boletes, d'allò ho ha fet bé, això ho ha fet bé, i això ho ha fet bé, i això està bé. Aleshores, si la bossa pesa, perquè has fet bé moltes coses, doncs això requereix que estàs apte o que estàs en un nivell concret. Tot això, d'una manera així més lúdica, que ho expliquem d'una manera distesa, és el que hem posat en marxa. Hem estat 2 anys per tal d'adaptar-nos, no vam voler fer el canvi en una convocatòria concreta. L'any passat vam posar en marxa els nivells A2 i B1. Aquest any posem en marxa la resta de nivells, A1, B2, C1 i C2, deixant l'A1 no com a certificació, sinó que siga, diguem, amb cursos i que després es faci una prova, deixant-ho en mans dels ajuntaments, de les escoles d'adults i de les universitats, i sí que la resta de certificacions, doncs, hem pres nosaltres el bou per les banyes. Abans de l'estiu es va realitzar la prova de C1 i ara al novembre arrencarà la nova prova de B2 i de C2, i el balanç que faig és positiu. És positiu, jo crec que és una nova manera d'avaluar i la Junta Qualificadora és l'espill en el qual s'emmiralla la formació a les aules i en els espais on es preparen les proves. I jo crec que això ens permetrà que no tinguem a generacions que sàpien posar la dièresi o l'apòstrof, sinó que sàpien parlar i escriure, perquè la prova s'aprova si se sap parlar i escriure. I això, si després es trasllada a l'aula i el professor canvia la manera de fer classe, perquè després la manera d'avaluar serà totalment diferent, jo n'estic convençut, com també ho està el Consell d'Europa i la Comissió Europea, que això incrementarà els usos, perquè el que farem serà llançar a la societat a generacions que seran perfectament competents en aquestes competències clau de parlar i escriure per tal d'incrementar els usos. Canviant d'assumpte, sé que no és directament la teva competència, però durant molt de temps i continua reivindicant-se la reciprocitat de les emissions de TV3 i també d'IV3. Encara no hem arribat, ja tenim
finalment a punt, però encara no tenim aquesta reciprocitat de poder veure les emissions de TV3 o també d'IV3. Com veus aquesta situació i si esperes que d'ací a poc temps puguem veure-les? Esperem. La legislatura no ha acabat. Sí que he de comentar-te que l'objectiu del govern i tots els esforços s'havien de posar en marxa per reconstruir l'espai que un dia es va fondre a negre. Sí. L'objectiu del govern era posar en marxa allò que el legislatiu havia llançat a l'executiu, que era posar en marxa la nova radiotelevisió pública valenciana. Ha arrencat fa uns mesos. Jo crec que ara, després de l'estiu, començarà ja a consolidar-se com una televisió que posem en mans dels professionals, perquè les televisions públiques han d'estar en mans dels professionals. Els governs, els partits polítics han de fer un pas al costat, i jo crec que això està garantit amb el Consell Rector de la nova corporació. És un consell que s'ha de dedicar a administrar una empresa, però el dia a dia, el fer, la línia editorial, allò que es construirà, s'ha de deixar en mans dels professionals, i els professionals són els que estan des de la direcció de la societat cap a baix. Per tant, els esforços del govern durant aquests 3 anys de legislatura s'havien posat en el focus de reconstruir l'espai públic valencià. A partir d'ara, efectivament que com més televisions puguem sintonitzar amb la nostra llengua, millor, i hem tingut moments en la història en què hem pogut rebre, com has dit, TV3, i tenim el govern de les Illes Balears també amb una televisió pròpia, i així treballem les 3 direccions generals, Catalunya, Illes Balears, València, perquè siga una realitat que compartim aquest espai, però aquest espai radioelèctric entra un actor no valencià, que és el govern de l'estat espanyol, que és qui assigna les freqüències, no únicament per a veure televisió, sinó que allò que antigament posàvem l'antena i per allí passava la televisió, ara passa internet, passen les freqüències de la telefonia mòbil, passen les freqüències de les televisions, i és cert que aquesta ordenació correspon al govern central, al govern de l'estat espanyol, i em consta i sé que des del govern de la Generalitat s'està treballant per tal d'avançar en què els valencians puguen en algun moment, jo espero que siga breu, puguen sintonitzar tant la televisió pública de Catalunya com la televisió pública de les Illes Balears. Crec que ara haurem d'apretar més l'accelerador, perquè efectivament ja tenim a punt en marxa, per tant ja hem de posar el focus a reconstruir aquest espai que en un moment donat ens van furtar, perquè és que de la mateixa manera que s'han saquejat les arques públiques, també s'ha saquejat i s'ha furtat a la societat valenciana drets que havíem construït durant aquestes últimes dècades. La pagada de la televisió pública valenciana, el fet de no poder sintonitzar emissions de televisions públiques d'altres comunitats autònomes. Això ha estat furtar a la societat valenciana drets adquirits, però bé, el govern del Botànic no s'aturarà en el fet de restablir i retornar a la societat valenciana els drets que un dia ens van furtar, i des d'ací el meu compromís com a director general, efectivament, per tal d'acabar la legislatura i que tant la televisió pública de Catalunya com de les Illes Balears puga ser sintonitzada pels valencians i per les valencianes. Sabem que el pròxim mes de novembre tens una nova reunió amb els directors generals de Catalunya i de les Illes. No sé si ens pots avançar alguns punts d'esta reunió. Bé, jo crec que a novembre el que farem serà, com hem fet en totes les reunions, fer un poc de balanç de quines són les actuacions respecte al treball que ens havíem marcat en el període anterior. Com bé dius, aquestes reunions amb els dos governs són fruit d'una declaració, la declaració de Palma, que signen els 3 consellers competents en cultura i política lingüística a la ciutat de Palma. I anem treballant
Jo crec que és una obligació, vull dir, hem de treballar amb les polítiques que compartim amb altres comunitats autònomes. Allò que no s'havia fet durant els últims 20 anys és el govern del Botànic el que ho està restablint. I bé, jo crec que el treball i la valoració que farem al mes de novembre serà de quina manera hem pogut avançar de cara al govern central. És a dir, nosaltres en l'última reunió vam acordar instar al govern central, ja que s'havia produït un canvi, a que hi haguera un canvi d'actitud pel que fa a la gestió i a l'aplicació de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries. Com saps, la Carta s'analitza el seu grau de compliment cada 4 anys i des que el govern d'Espanya signara aquest tractat internacional se li requereix i se li diu per A, per B i per C alguns punts que convé que es canvien. I hi ha un punt flagrant que insta al govern espanyol i és a modificar la Llei General del Poder Judicial perquè en l'àmbit de la justícia les llengües oficials diferents al castellà no poden tindre mai una situació d'igualtat. És a dir, hi ha un article concret que diu que el castellà, en tot cas, és la llengua d'ús habitual a la justícia. Allò que no passa en cap altre espai de l'administració, en el món de la justícia sí que passa. Aquest és un cas, és el cas que acabem de parlar de la reciprocitat de les diferents televisions, que també la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries diu que s'ha d'avançar i que s'ha reculat respecte a la pagada d'aquestes emissions i, per tant, jo suposo que en la trobada de novembre analitzarem quins són els passos que ha fet el govern central respecte a aquestes peticions que ja li hem enviat i li hem fet saber. En tot cas, el treball hi ha molt per fer. Treballem, diguem que a grans punts, a nivell de... Jo, com a director general valencià, aprofite molt aquestes trobades perquè pràcticament tot està inventat i el que hem de fer és adaptar alguns elements d'èxit que s'han posat en marxa en altres comunitats autònomes i tant en les reunions de protocol que assistim amb altres comunitats autònomes de fora del nostre domini com a les que assistim del domini lingüístic nostre, jo vaig un poc a veure de quina manera adaptem i exportem aquelles bones pràctiques que s'han posat en marxa en altres comunitats autònomes. De fet, ara al Nadal previsiblement posarem en marxa una campanya del sector jogueter, és a dir, els nostres xiquets no juguen en valencià, no hi ha joguines en valencià. Estem treballant en una línia de col·laboració amb el sector jogueter, amb algunes indústries concretes, per veure si poden posar en marxa elements que facin jugar als nostres xiquets, que puguen estar vinculats en les sèries que se van a posar en marxa a Punt infantil, perquè són aquelles que més es consumeixen al Nadal, és a dir, els xiquets compren aquells jocs que veuen a la televisió i que tenen una transferència per poder tocar. Aquesta pràctica l'estem coordinant també amb altres comunitats autònomes i és una d'aquelles bones pràctiques que podem trobar que ha fet ja Catalunya en alguns espais concrets i que sí, haurem de posar en marxa. En tot cas, tenim molt i jo sempre diré que està tot per fer. És un dels espais que és l'àmbit privat, és l'àmbit industrial del sector jogueter. Intentarem a veure si ara al Nadal podem arrencar-lo, perquè, com el conseller també va dir, 2018 és un any que al final de 2018 l'anem a dedicar al sector privat. A final d'any presentarem el segell de qualitat lingüístic per tal d'incentivar a les empreses a que aposten pel valencià, allò que hem fet a l'administració. Aquelles empreses que facin un ús en positiu del valencià puguen ser bonificades fiscalment i tributàriament a partir d'allò que prevega la llei d'acompanyament als pressupostos de 2019, però també presentarem una nova línia de subvencions al sector privat en acabar l'any, per tal d'això que comentàvem al principi, de fer arrencar al sector privat de la mateixa manera que estem fent arrencar al sector públic. Ara te vaig a posar una pregunta compromesa, però com a director general de política lingüística hauràs comprovat en aquests 3 anys, i afortunadament podem dir, que al País Valencià ja hi ha més finestres en valencià, cada vegada més hi ha més mitjans en valencià. Nosaltres, afortunadament, portem ja més de 2 anys i formem part del grup d'amics de mitjans de comunicació
on cada vegada estem més satisfets de trobar mitjans que parlen en la nostra llengua, que fan producció en la nostra llengua. M'agrada conèixer un poc la teva opinió i, si vols també, qualsevol crítica de la mà del director general de política lingüística. Bé, era un dels espais que també ens calia reconstruir com a govern, l'espai dels mitjans de comunicació. El govern, quan arribem ací, ens trobem que l'anterior govern havia posat en marxa unes ajudes a mitjans de comunicació, únicament ràdio i televisió. Jo crec que ho van posar en marxa per purificar-se un poc del tancament de la radiotelevisió pública valenciana, és a dir, jo crec que se sentien un poc insatisfets i havien de posar en marxa algun mecanisme que els poguera, diguem, perdonar-los aquella maldat que havien comès. Posen en marxa una línia d'ajudes a ràdios i televisions que tenen una incidència sobre uns mitjans de comunicació mínims, és a dir, són molt poques les empreses que es beneficien d'aquestes ajudes. Jo recorde, i a més, jo crec que no sé si ho he dit en algun mitjà de comunicació, quan arriba com a director general l'equip de funcionaris que ja em posen damunt de la taula, que he de signar la convocatòria de nova resolució de convocatòria d'ajudes als mitjans de comunicació de 2015, i aleshores jo dic que això jo com a director de política lingüística no puc signar-ho, que els mitjans de comunicació no és ràdio i tele, és ràdio, tele, premsa escrita, premsa digital, i per això canviem la convocatòria i arribem en temps i forma a convocar el 2015 ajudes a les que fins ara s'han consolidat: ràdio, televisió, premsa escrita i premsa digital, que facin una aposta pel valencià. Què ha produït això? Doncs jo crec que ha fet arrencar a alguns mitjans que ho feien tot íntegrament en valencià a estendre la seva plataforma i el seu espai d'arribada, i d'altres a tots aquells que ho feien en castellà o feien molt poca cosa en valencià, a que puguen incorporar el valencià d'una banda o puguen fer més hores, minuts, pàgines, espais en valencià. Valoració que faig molt positiva. Com a director general, efectivament, m'agradaria que poguérem anar molt més ràpid i tot poguera consolidar-se d'una manera més ràpida, però l'administració, allò que quan arribes et diu, és que funciona molt lenta. Per tant, hem arrencat de la millor manera o de l'altra, és a dir, alguns mitjans de comunicació han arrencat, diguem que amb alguns problemes tècnics. Jo crec que a poc anirà consolidant-se, anirà estabilitzant-se. La intenció és que puguen anar a més, perquè la línia d'ajudes dona el compromís a que els mitjans de comunicació, per recuperar o tornar a tindre una subvenció cada any, han d'incrementar l'aposta pel valencià, i per tant jo crec que estem posant en un sector privat, en una indústria, en aquest cas la dels mitjans de comunicació, on el valencià ocupava un espai molt xicotet, aquest espai ja no és tan xicotet, tot i que encara no podem dir que és gran, és xicotet, l'hem ampliat, i la intenció és arribar més enllà, perquè els mitjans de comunicació que tenim als quioscos i que tenim quan sintonitzem la televisió o quan li donem al dial de la ràdio, pràcticament són tots en castellà, no hi ha res en valencià. Per això em sorprèn moltíssim quan alguns partits polítics diuen allò de que volem imposar el valencià, de que ja hi ha massa valencià. On hi ha massa valencià? On està? En els quioscos? Perquè a mi m'agradaria que algú m'acompanyara a un quiosc i em diguera quantes revistes podem comprar o podem adquirir en valencià, o en quants diaris o en quantes revistes almenys hi ha alguna pàgina en valencià. Com que això no està, doncs el govern té l'obligació de poder garantir un dret que té la ciutadania, que és a ser informat en valencià, tant des de l'espai públic com des de l'espai privat. I això, perquè l'espai privat arranque, no hem inventat res, es fa a través d'incentius que es fan des del món de la indústria, en aquest cas que tenim competències en política lingüística, des de la nostra conselleria, per tal d'incentivar que els mitjans de comunicació puguen arrencar en valencià. Però no perquè volem que el valencià estiga o no estiga, perquè els ciutadans tenen el dret a ser informats en les dues llengües oficials, i com que en una aquest dret el tenen garantit, jo crec que nosaltres com a govern tenim l'obligació de garantir l'altre. Estem a punt d'acabar i m'agradaria, estem ja a la recta final del govern del Botànic, del primer govern del Botànic. Un desig de Rubén Tenzano en esta recta final de legislatura,
a complir o que està a punt de veure la llum o que ja s'ha aconseguit? Bé, jo, objectiu de legislatura, i crec que ho he dit sempre, no sé si serà possible, però m'agradaria que una enquesta ens demostrara que des de 2015 a 2019 hi ha hagut un increment dels usos del valencià, és a dir, a tots els efectes, de manera social, que s'hagin incrementat els usos. Si fins ara havia hagut un retrocés del valencià, doncs que hi hagi un apunt com que ha començat en aquest primer del govern del Botànic, doncs una recuperació explícita del valencià. De la UBI l'hem passat de planta a la llengua, a veure si en aquesta segona legislatura podem donar-li ja l'alta perquè vaja i torne, perquè vaja i torne, perquè el valencià sempre l'hem de protegir i sempre l'hem d'acompanyar. En tot cas, el balanç que faig de legislatura és positiu. Tots aquells elements i propostes de govern que estaven damunt de la taula es posaran i s'han posat en marxa. I quina és la cosa que jo recordaré i que crec que m'ha arribat molt al cor? Doncs és un element que no té relació, diguem, a totes amb el valencià, però que jo crec que ens ha de fer reflexionar respecte a quina és la importància del valor patrimonial i simbòlic de les llengües. I va ser l'arribada de l'Aquarius. L'arribada de l'Aquarius, per a mi com a director general, ha estat un dels elements més emotius i de més treball també i de més satisfacció en el sentit de dir que important és per a nosaltres el valencià com a llengua que ens defineix com a poble, però que important també és vincular aquesta llengua a la resta de llengües d'aquells habitants que en un moment donat ens venen amb una situació de desesperació absoluta i que et vinguen ací i que els pugues acollir, que dissenyes un dispositiu perquè puguen ser atesos i entesos per tot el tram que van patir aquestes persones d'identificació, d'atenció sanitària, de després de distribució, per una persona que els entenga en aquella llengua xicoteta que parlen en aquell país d'Àfrica i que aquesta administració va poder posar en marxa i que va poder fer veure a la societat, perquè des d'altres indrets de l'estat espanyol ens han telefonat per dir-nos i això com ho heu fet, com heu pogut posar a un intèrpret, a un traductor al costat de cada xiquet menor o de cada persona que va arribar en aquell vaixell i que li va fer veure que els valencians som un poble d'acollida i que els valencians som un poble que això de les llengües ho tenim molt clar, que amb les llengües construïm ponts, com diu la nostra campanya, i que en aquest cas van construir, jo crec que el pont més sòlid d'aquesta legislatura, que va ser posar un pont important entre la nostra llengua, entre les nostres llengües com a valencians i les llengües que ens van arribar en aquell vaixell que venia carregat de tristesa i que jo estic convençut que almenys durant les primeres hores van ser capaços de dibuixar un somriure i estendre la mà a aquelles persones que van vindre. Moltíssimes gràcies, Rubén, per estar amb nosaltres i per la tasca, sobretot, que fas per una gran part del nostre patrimoni, que és la llengua, la nostra llengua. Gràcies. Perfecte, a vosaltres.